Els castellers de Vilafranca han guanyat aquest diumenge el 9è concurs de castells de Tarragona, 6 dels quals de manera consecutiva des de l'edició del 2002. L'actuació dels verds ha estat marcada, sobretot, per l'espectacular 4 de 9 sense folre, el primer que descarrega la colla vilafranquina en els més de 60 anys d'història. El castell ha provocat un dels moments importants del concurs, a la quarta ronda i quan els vilafranquins ja eren guanyadors virtuals de la cita biennal a Tarragona. Abans del 4 de 9, els verds han descarregat un altre castell magistral, la torre de 8 sense folre, un castellàs que només els vilafranquins han completat. I l'exhibició dels verds amb 4 intents de castells de gamma extra s'ha completat amb el 3 de 9 amb folre i agulla carregat a la segona ronda, mentre que el 4 de 9 amb folre i agulla carregat per encetar el concurs ni tan sols ha comptabilitzat en la classificació final. Al final de la diada, el cap de colla dels verds es mostrava exultant per una exhibició que fa encara més gran el domini del món casteller per part dels vilafranquins des de fa més d'una dècada. Hem començat malament, però hem acabat de la manera més gran que es pot demanar, no? Descarregant dos mostres, no? Dos castells nets, una torre de 8 i el primer 4 de 9 que descarrega la colla, no? I guanyar el concurs, ja més no pots demanar. A la segona plaça de la classificació d'aquest concurs del 2012 han empatat en un fet inèdit en els 24 concursos celebrats les dues colles dels Xiquets de Valls. La Vella, que havia de dificultar el triomf als castellers de Vilafranca, favorits en els pronòstics, ha encetat el concurs 2012 amb el 9 de 8. Aquest primer castell de gamma extra li ha seguit el 5 de 9 amb folre, castell que la colla vella no descarregava des de feia 10 anys. A la tercera ronda s'ha començat a decantar el concurs a la banda vilafranquina, perquè el 4 de 9 amb folre i agulla dels Rosats ha quedat molt lluny de ser carregat. Els vallencs han tancat la seva actuació amb el 3 de 9 amb folre per sumar els punts que els permetés fer la mateixa actuació que la colla joves Xiquets de Valls. Pel que fa a la participació de la colla vallenca de la camisa vermella, el concurs ha començat amb el seu castell de menor puntuació, el 3 de 9 folrat. Després, les joves ha descarregat un espectacular 5 de 9 amb folre, el tercer del seu historial. Finalment, la colla vermella ha completat el 9 de 8. Aquest és el segon gamma extra de la colla al concurs d'aquest diumenge i també el segon que l'entitat completa en tot l'historial de les cites biennals a l'antiga plaça de Toros de Tarragona. Altres moments destacats del concurs han estat un parell de castells de gamma extra vestit per colles fora de les 3 que han ocupat el podi final. És el cas d'aquest 9 de 8 de la colla jove dels Xiquets de Tarragona i la torre de 9 amb folre i manilles carregada in extremis per la colla dels Caps Grossos de Mataró. Tarragonins i mataronins han ocupat respectivament la quarta i cinquena posició d'aquest concurs amb intents de castells de gamma extra per part de les 5 primeres colles.